El nou cartipàs dividirà el govern municipal en 6 grans àrees, al capdavant de les quals hi haurà un tinent d'alcalde. Marta Camps segueix com a primera tinent d'alcalde i responsable de l'àrea d'urbanisme, medi ambient i habitatge. Rafael Peris s'estrenarà com a regidor a la Paeria i ho farà dirigint l'àrea de comerç, promoció econòmica i turisme. Sara Mestres, a més de conservar la regidoria de Seguretat Ciutadana, serà la responsable de civisme, règim interior i recursos humans. Josep Presseguer encapçalarà una àrea que inclourà serveis a les persones, ocupació i participació ciutadana. Montse Mínguez seguirà al capdavant d'Economia, Hisenda i Tecnologies, tot i perdre les regidories de Turisme, que estarà encapçalada per Fèlix Larrosa, i Recursos Humans, mentre Montse Parra es mantindrà al capdavant de l'àrea de Cultura. L'alcalde Àngel Ros ha volgut matisar el per què l'àmbit de Turisme estarà dividit entre la regidoria de Comerç i la de Turisme pròpiament dita. Dintre promoció econòmica s'inclou comerç, mercats, turisme, i en Rafael Peris directament portarà els temes de comerç i de mercats, i en Fèlix Larrosa portarà els temes de turisme. És evident que una persona que ha estat director general de Tour Espanya i que potser és la persona que sap més de turisme de tot l'Estat, si és regidor de l'Ajuntament de Lleida, sembla lògic que l'alineem a la posició de turisme. Diu, si tens un bon centrecampista, no el facis jugar de davanter o de defensa. Així mateix, la nova Paeria comptarà amb un consell de direcció que estarà presidit per Ros, tot i que ja ha anunciat que en delegarà la tasca ordinària a la primera tinent d'alcalde, Marta Camps. Hi haurà un consell de direcció que presideix l'alcalde i en el seu defecte delega en la primera tinent d'alcalde. Per tant, en la pràctica això vol dir que reunions ordinàries es porten com la Junta de Govern, es porten per part de la primera tinent d'alcalde i extraordinàries amb l'alcalde. Això és el mateix funcionament que la Junta de Govern, que és un organisme també normal de funcionament d'un ajuntament. A més de Camps, el Consell que vetllarà pel funcionament intern del govern municipal estarà format pels altres 5 tinents d'alcalde, així com el de personal tècnic municipal. Ros ha explicat que exposarà aquesta proposta de cartipàs en la reunió que el grup municipal del PSC de Lleida ha de mantenir aquest dijous per tal de rebre la seva aprovació.